El monstre encaputxat, de Steve Anthony. L'Esteve Esquirol, l'Eric Arissó i en Roc Ratolí havien sentit un munt de coses sobre el monstre encaputxat, però volien veure-ho amb els seus propis ulls. De manera que l'Esteve Esquirol va cridar: Surt del teu amagatall d'una vegada! A nosaltres no ens espantaràs! Aleshores van sentir un esguell. Era una colla de rates. Hi ha un monstre encaputxat! Va xisclar una de les rates. Correu abans que us vegi amb el seu gros ull taronja. El monstre encaputxat és sorollós i rondinaire i se us cruspirà per sopar amb patates. Però això no va coquinar aquell trio tan intrèpid. De manera que l'Eric Arissó va cridar: Surt del teu amagatall d'una vegada! Potser una colla de rates aterriràs, però a nosaltres no ens espantaràs! Aleshores es va sentir un xiscle. Era una bandada de ratpenats. Hi ha un monstre encaputxat! Va xisclar un dels ratpenats. Correu abans que us agafi, amb les seves enormes i peludes mans! El monstre encaputxat és sorollós i rondinaire i se us cuspirà per sopar amb patates! Però això no va coquinar aquell trio tan intrèpid. De manera que en Roc Ratolí va cridar: Surt del teu amagatall d'una vegada! Potser les rates i els ratpenats aterriràs, però a nosaltres no ens espantaràs! Aleshores van sentir un miol. Era un grup de gats. Hi ha un monstre encaputxat! Va miular un dels gats. Correu, abans que se us empassi amb la seva boca gegant! El monstre encaputxat és sorollós i rondinaire, miau, i se us cruspirà per sopar amb patates! Però això no va coquinar aquell trio tan intrèpid. De manera que tots alhora van cridar: Surt del teu amagatall d'una vegada! Potser les rates, els ratpenats i els gats aterriràs, Però a nosaltres no ens espantaràs! I aleshores van sentir res. El monstre encaputxat era allà. Tenia un gros ull taronja, com havia dit la rata, i unes mans enormes i peludes, com havia dit el ratpenat, i una boca gegant, com havia dit el gat, però el que no tenia era un amic. Les rates, els ratpenats i els gats s'equivocaven! Va dir l'Esteve Esquirol. el monstre encaputxat és amable. Va dir l'Eric Arissó. Tan sols volia algú amb qui jugar. Va dir en Roc Ratolí. Ara bé, hi havia una altra cosa que el monstre encaputxat volia aquella nit. Sopar! I vet aquí un gat, vet aquí un gos, vet aquest conte que ja s'ha fos.